al semàfor del City-Barça. El Barça femení s'ha estrenat a la Champions amb derrota per 2-0 a camp del City. En verd, 10 minuts de la segona part. Avui probablement hem vist el pitjor partit del Barça d'aquesta temporada, sense cap mena de dubte, però segurament el pitjor partit del Barça de les dues últimes temporades. L'equip s'ha mostrat sense cap mena d'idea, sobretot a la primera meitat. L'equip ha regalat molt al rival, ha permès que li generessin moltíssimes ocasions, i com diem, ens salvem d'aquest partit, que es pot salvar poca cosa, la segona meitat. Hi ha 15-20 minuts del Barça a la segona meitat que pot fer algun gol, pot posar-se al partit, no ho aconsegueix, i al tram final, a un segon gol del City, acaba ja per sentenciar el marcador. Com diem, aquests 15-20 minuts en què el Barça bàsicament canvia l'esquema tàctic, perquè la primera part s'ha vist del tot superat, canvia l'esquema tàctic, no ha canviat peces, només ha canviat esquema tàctic, perquè ha desfet, per exemple, el doble pivot. Avui, com diem, avui el Barça a l'inici ha començat amb un doble pivot amb Patri i Walsh, amb una mig del camp en què Aitana i Alexia jugaven per davant seu, i per davant hi havia Graham i Payor. I la línia defensiva amb Mapi fent parella amb Engen, i amb laterals per Rolfo i Batlle. Un doble pivot que el Barça ha estat tot inoperant a la primera meitat, el Barça no ha aconseguit superar el seu rival. La segona part canviant aquest doble pivot, ficant només un pivot, que era Walsh, i avançant l'alçada de l'altre futbolista. El Barça ha aconseguit igualar, ha aconseguit tancar l'àrea del rival, ha aconseguit generar ocasions, ha tingut ocasions per poder fer el gol que l'empatava el partit. De fet, el Barça ha tingut una ocasió molt clara en una primera part nefasta per part de Paywall, quan ha recuperat una bola en sortida de pilota. Però, com diem, aquests 15-20 minuts del Barça a la segona meitat són el més destacable d'aquesta estrena, una estrena dolorosa, una estrena en la que s'han de prendre moltes coses, s'han de prendre moltes notes, perquè no és un bon inici del Barça femení a Champions. En àmbar, el plantejament tàctic. Com diem, al Barça li ha costat molt d'inici, com diem, doble pivot amb Walsh i Patri, i amb Aitana i Alexia com a interiors més avançades, i amb un equip que ha defensat molt enrere a la primera meitat. De fet, hem vist més a Graham marcant a la seva lateral que no pas jugant a l'espai, buscant encarar la seva defensa. A la segona part l'hem vist molt més fent això, el que ha de fer, que és encarar, buscant-la amb espais, i el Barça ha millorat molt. Però a la primera meitat el Barça això no ho ha tingut, i segurament ha estat un tema de que l'esquema tàctic no ha estat el que adequat. El City ha aconseguit, amb un esquema tàctic basat en una jugadora en punta, 4 jugadores per darrere fent una pressió alta que feien que sempre estiguessin tapades tant Patri com Walsh en sortida. Per tant, aquesta línia de 4 el Barça no ha aconseguit superar-la, i allà el City ha recuperat moltes boles i ha servit perquè generar moltes ocasions a la primera meitat, sobretot, per poder obrir un marcador que ha arribat. De fet, el primer gol del City ha arribat en una errada de Catacoll en la sortida, quan havia estat protagonista per les seves aturades anteriorment. Per tant, com diem, un plantejament del City, aquest 4-1, que li ha permès no donar espais al Barça, no donar-li possibilitat de sortir al Barça, i al Barça li ha costat molt, en aquesta primera meitat sobretot, canviar la manera de jugar, canviar l'esquema, i, com diem, li ha costat aquesta primera meitat i el partit, perquè al final el Barça ha aconseguit tancar el City, ha aconseguit dominar el City, com diem, en aquests 15-20 minuts sobretot, però al final ha acabat encaixant un segon gol també en una altra jugada que segurament molt millorable, en què Mapi no es queda amb Engen, es queda amb Patri, i la davantera del City, que ho ha fet moltes vegades en aquest partit, ha encarat per la velocitat, perquè tant quan hi havia Engen com quan després hi ha hagut Mapi era més ràpida que l'altre central, i per tant ha aconseguit fer el segon. Com diem, un plantejament molt millorable al Barça, i sobretot li ha costat molt canviar d'esquema, perquè a la primera meitat es veia que era evident que ja els primers 20 minuts ja es veia que el Barça no funcionava, aquest esquema no li estava funcionant al Barça, però no ha estat fins al descans, quan el Barça ho ha canviat aquestes alçades, com diem, de l'interior, ha canviat aquest doble pivot, però ha estat massa tària. I en vermell, regalar una part. Com diem, el Barça i el plantejament tàctic, que avui no li ha funcionat, Pere Romero i el seu cos tècnic, al Barça li ha costat molt canviar això, i ha regalat una part. Regalar 45 minuts en una competició com la Champions és massa regal. Avui, com diem, li ha costat molt al Barça en aquesta meitat, i ha costat molt trobar solucions que s'han trobat a la segona meitat, però que la primera meitat no s'han trobat, i això li ha penalitzat molt en aquest Barça, que, com diem, té moltes coses a millorar, segurament l'encaix de moltes peces. És veritat que el Barça
té jugadores que han jugat Jocs Olímpics, que estan amb una càrrega física segurament més alta en aquest principi de temporada, però també és una evidència que aquest plantejament del City avui ha estat superior al plantejament del Barça, que han sabut trobar com fer-li mal a aquest Barça i el Barça no ha sabut trobar durant tota la primera meitat com poder desactivar aquesta manera de que li estaven fent mal. Com diem, és evident que el Barça tindrà problemes en aquest inici, com diem, perquè té moltes futbolistes que han jugat Jocs Olímpics, que estan més carregades, però segurament també cal demanar que aquests plantejaments canvin abans, demanar que s'han d'encaixar les peces, sí, segurament s'ha de tenir tranquil·litat també, però no podem regalar una part com avui el Barça l'ha regalada contra el City.